Que tingueu una molt bona fira. Hem de dir que aquest ambient de festa és també quelcom que entenem per salut. La il·lustració va ser clau per al desenvolupament de les ciències i també de la salut de les persones. Agraeixo a tota la gent d'Almacella que s'ha implicat i us demano que no us oblideu de les persones del poble d'Ucraïna i que es necessiten tenir a prop. Moltíssimes gràcies. Des de l'Ajuntament d'Almacelles estem molt contents de com ha anat la fira, la 7a Fira Il·lustració i la 3a Fira Tastem. Vam inaugurar la fira amb el doctor i el conseller Argimon perquè ell ens va donar vida durant la pandèmia i la clausurem amb la Mari Carme de Cal Semeli perquè ella, juntament amb tots els botiguers, ens donen vida cada dia al tindre les botigues obertes al nostre poble. La tercera generació de Cal Semeli, estic molt contenta de que m'hagin invitat per a fer la clausura